l'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvinguts a Star Trek en català. Benvingudes i benvinguts a tots els catatrekkers. Sí, ja teniu nom. Com al segle XXIV som uns demòcrates, no ens quedava més remei que de totes les opcions que hi havia disponibles vau escollir la que ens va destarotar tot el capítol anterior. Així que gràcies a tots els que veu votar, perquè totes i tots ja sou catatrekkers. Avui tenim un capítol més tranquil, això espero. Aquest capítol del mes de març el volia dedicar a les dones. Resulta que entre tota l'audiència del podcast sou un 25% del total, les dones. Això, segons les estadístiques que em dona iVox, però ja us dic jo que iVox, que sempre rep moltes crítiques i moltes queixes, tampoc sap entendre si n'hi ha de no binaris o d'altres tipus de gènere. Per tant, quedem-nos amb aquesta xifra. El 25% del total dels oients del podcast sou dones. El fet és que una de cada 4 sou dones i això es veu reflectit també bastant en el meu entorn immediat, ja sigui en les comunitats de Star Trek en les que participo o a casa, per no anar més lluny, en el qual no hi ha dones a casa meva que els hi agradi Star Trek, per molt que m'hi esforço. Però escolta'm, si mai parlem de dones, si mai venen dones al podcast i si mai en definitiva ens esforcem en canviar-ho, pot passar que les dones pensin que Star Trek és quelcom llunyà, que no els agrada, o no, ara ho veurem, o també pot passar que no puguem transmetre mai la importància que va tenir Star Trek en la cultura, sobretot la nord-americana, en els anys 60, en un moment on va ser la primera sèrie en posar una dona blanca entre els alts càrrecs de comandament, insisteixo, als anys 60, d'una nau espacial, o una dona negra entre els protagonistes de la sèrie, la mateixa que va protagonitzar també el primer petó interracial de la història de la televisió. O Star Trek, anys més tard, també va situar a dones poderoses, empoderades, en pantalla, que eren capitanes, i més tard, dones poderoses, empoderades, negres, que eren protagonistes de la sèrie. I ja no parlo de personatges amb orientacions sexuals menys visibilitzades, que també han existit i estan existint, sobretot en els darrers anys, en el nou Trek, que en diem. Per tant, Star Trek té alguna cosa a dir en el paper de la dona en la societat i en el paper de la dona en la televisió. I avui ens acompanya, precisament, una de les dones trekkies més, deixeu-me dir així, famoses aquí a Catalunya, en perdó de la Vinyet, que fa uns dies també la vam tenir aquí al podcast i ja us dic que és la més famosa de totes. Però avui no, avui tenim una de les més famoses. Està amb nosaltres la il·lustradora Maria Picassó. Maria, què tal, com estàs? Hola, catatrekkers és la paraula? Sí. Catatrekkers. Molt bé. Vam tenir aquí l'Andreu i el Jesús, qui crec que ja coneixes, perquè també vas passar per la Star Trek Replay, oi? Sí. I ens van alborotar, que diuen maldits, M'encanta. Tot el podcast, sí, doncs aquí estem. Molt bé, doncs escolteu, amb la Maria comentarem el paper de la dona a Star Trek i parlarem també del seu llistat de top 5 de dones trekkies, perquè per arribar aquí a Star Trek en català ja sabeu que una de les tradicions que teníem inicialment a Star Trek en català eren els tops, els famosos tops, doncs avui dedicarem una bona part del capítol a parlar del top 5 de dones trekkies de la Maria Picassó. Així que
Ara sí, engeguem els motors del podcast i parlarem d'una Star Trek en femení a Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. Maria, una Star Trek en femení. Hem de parlar de Star Trek en femení? Com ho veus? Home, doncs sí, és justament el que deies d'un quart del teu públic, no? Que són dones i sempre s'ha identificat, crec que més en general, el públic general creu que totes les coses relacionades amb ciència-ficció són coses d'homes i d'homes blancs i en canvi justament és un indret a nivell literatura, a nivell pantalla, a nivell cultura pop que ha acollit precisament les minories, no? Ja parlem de dones, que al final en realitat no és una minoria perquè som més de la meitat de la població, però també gent racialitzada i fins i tot tema de gènere o de diversitat corporal, diguem que ho posen més fàcil perquè aquest públic se senti identificat. Quan justament és això, no? Sempre s'ha percebut, crec equivocadament, com una cosa d'home blanc, fins i tot de no més de 20 anys. No, efectivament, i de fet Star Trek és precisament una sèrie que dins d'aquest subgènere de la ciència-ficció doncs que ha donat històricament molta veu a aquestes minories. Sí, i en el cas de les dones fins i tot són els primers fans i els que van salvar la típica història, no? Que tots sentim que Tio Ueso si va haver pel·lícules després va ser també perquè hi va haver un gran fandom femení que els hi va agradar la sèrie, que ho van anar descobrint i que van mantenir, diguem, la flama, no? D'aquesta passió pel primer Star Trek i molt d'ells eren dones. Molt bé, doncs escolta'm, segurament era així perquè tenien els referents, no?, que hem comentat, en aquest cas la Uhura, que és el personatge de la Star Trek clàssic, no?, que d'alguna manera va encendre aquesta flama i que l'ha mantingut, ens va deixar fa pocs anys, si no recordo malament, però escolta'm, ha estat un referent per totes les actrius que l'han continuat. Abans d'entrar a parlar de tu, que m'agradaria començar parlant de tu, però tot això que estan dient, fes-me un spoiler de com ho veus. És a dir, tu creus que s'ha parlat prou i s'ha parlat bé a Star Trek en clau femenina? Doncs et diria que sí, però també et diria que una persona que entri ara a Star Trek, ja en parlarem, no? Però jo he entrat a Star Trek no fa més de 10 anys, jo no ho vaig viure com a adolescent o com a fins i tot a infant, i crec que el que s'ha de ser molt conscient quan veus Star Trek és cada sèrie a quin any es produeix, perquè sempre crec que dintre més o menys l'època en què està és trencador, però si ho mirem només des del prisma actual veiem unes coses que et fan tibar els cabells. En general, i ja van ser uns avenços i veus uns personatges que encara fins fa poc no has pogut veure en sèries més mainstream. Molt bé, doncs segurament és així com dius, no? És a dir, i afortunats els trequis també, no? I les trequis que tenim referents i que d'alguna manera, sense anar més lluny, a mi em passa a casa, vull dir, la meva filla que veu quan em veu veure Star Trek es queda enganxada, no tot el que jo voldria, però es queda enganxada perquè veu personatges femenins que fan coses xules i que fan coses empoderades i que realment són les protagonistes del que veu. Sí, i què és això? Que la sèrie ja no ofereix... Si me'n recordo jo de l'escola, al pati de l'escola no miraves una sèrie i eren tot nois i la noia feia de noia. I si jugaves a això, a mi em tocava ser aquella noia perquè era la noia i és igual quina característica tingués, no? I ara penses en sèries que tenen un elenco, no sé com és en català, un repartiment, no? Sé dir, per Space Night tens moltes noies per triar,
moltes. Potser m'agradaria més, no? Però entre les habituals i alguna més i això, doncs ja, mira, almenys ja pots fer quin tipus de noia ets, no? Entre les protagonistes i les secundàries, fa poc ho comentàvem precisament amb la Vinyet, i a Deep Space Nine és un exemple de repartiment amb moltes dones, diguéssim, i totes elles molt poderoses. Exacte, i tipologies diferents que hi pots trobar representat ja més la teva personalitat. Molt bé. Maria, tu ets arquitecta de formació, però il·lustradora de professió i vocació. Sí, totalment. Jo he estat dibuixant tota la vida. Vaig fer la carrera que estava dibuixant i dibuixava els profes i vaig acabar la carrera que ja només feia mitja jornada d'arquitecte, que l'altra mitja ja la feia dibuixant. És a dir, mira, això de que dibuixaves els profes, jo crec que no t'ho havia sentit dir, potser sí, però no t'ho havia sentit dir enlloc. És a dir, m'estàs dient que tu vas aconseguir has aconseguit fer una carrera, una professió d'allò que tots hem fet tantes vegades, que és enriure'ns-en el nostre professor o professora, pobra gent. Sí, però amb la diferència que a ells els hi agradava, no? Quan m'enganxaven, els hi agradava. Llavors potser això és el que em va motivar a seguir. O sigui, és a dir, encara te la demanaven per quedar-se-la i penjar-se-la al suro, no? Sí. Els de la universitat n'hi ha un parell que la deuen tenir encara. I això amb el temps que la conservin, perquè fa pinta de que el dracalés. Tant de bo. No, sí, oi? Escolta'm, i a més ets trekkie. Sí. Des del 2014, diria, que ho vaig mirar fa poc. Des del 2014? Sí. Ostres, què t'ha passat per ser trekkie? Doncs per obligació. O sigui, si diem que soc arquitecte de formació, dibuixant de vocació, una cosa formal, doncs això és per obligació. Vaig començar per obligació perquè jo treballava com a il·lustradora, sempre he treballat d'il·lustradora autònoma i una de les empreses per la que he treballat és una que es deia Disruptor Beam, que van fer un joc de rol online de Juego de Tronos i vaig començar a treballar amb ells amb això, amb Joc de Trons, i un dia em van dir, escolta, que estem preparant un joc de ciència-ficció, no em van dir el nom de la franquícia, vols fer la prova d'estil? I jo, sí, clar, perquè clar, això voldria dir treballar més per ells, que era una feina que estava bé i que era estable. I clar, em van donar una llista de coses que era, per exemple, TOS Phaser, o sigui, llista de coses que he de dibuixar, TNG PAT, B-Y uniforme de comand, i clar, jo no en tenia res, però vaig dir, sí, ara ho dibuixo. Clar, vaig fer Google, no seguia sense entendre res, més o menys, vaig dibuixar això i els hi va agradar l'estil. Em van enviar un GIF, de fet, de TNG, com d'una explosió, per dir-me que havia aconseguit la feina. I res, clar, em va semblar que si cada cop que m'encarregaven alguna cosa estava igual de perduda, doncs que potser m'hauria d'espavilar i posar les piles. I res, em vaig posar TOS i ja està. I la resta és història, em va encantar, em vaig enganxar i tot i que ja no em feia falta per la feina, m'he mirat Star Trek sencer un parell de vegades, el més clàssic, i vaig seguint com puc totes les coses noves, perquè m'agrada molt. I m'ajuda la feina. L'has mirat tot? Una mica. L'has pogut mirar tot, perdona, deia. L'has pogut mirar tot? Em queda mig Prodigy, em sembla. Sí, em queda la segona meitat de Prodigy només per veure. I la pel·li de la secció 31 encara no. Però bueno, que segueixo fent aquesta feina. No passa res si no la veus, la secció 31, ja arribaràs. Val. Doncs d'això fa 10 anys, és una feina... És el joc, és Star Trek Timelines, és també un joc de rol online, i dibuixo els objectes que acompanyen. És un joc, com per qui no el conegui, és bàsicament el que tu fas és col·leccionar personatges, que llavors tu poses a les naus, sempre de forma aquesta de role-playing, i aquests personatges tu els vas evolucionant mitjançant objectes, que són les seves props a la sèrie, i jo dibuixo aquestes props i em faig entre 5 i 10 cada setmana, i em porto ja més de 2.000, o sigui que... Caram.
Sí, És a dir, segueixes dibuixant, sí, això, més o menys un dia de la setmana el dedico al joc aquest. Carai, o sigui, I el mecanisme és el mateix, una llista de... a més de dedicar-te a la teva vocació i que per tant entenc que estàs encantada, resulta que has trobat un hobby i que a més també t'hi dediques. Això em sembla És molt guai. Sí, de fet, fantàstic. Star Trek ara és un dels meus hobbies. O sigui que sí, una sort, molt guai. No, escolta'm, i ja per curiositat, però començar a dibuixar Star Trek sense saber-ne o fer-ho ara que ja en saps, has notat una diferència entre el teu dibuix, diguéssim, inicial i el d'ara? Sí, hi ha una cosa molt interessant que és que aprens el llenguatge visual de cada sèrie, per exemple, les tonalitats, les formes. Per exemple, també he après que a partir de Discovery, com que fan servir impressora 3D, tot té 3.000 milions de detalls, cosa que les coses antigues no. També estan, clar, els detalls no és només per les impressores 3D, és perquè estan preparades, diguem, les props i tot per ser vistes amb alta definició 4K. Llavors, qualsevol uniforme, qualsevol prop, no només té les seves formes generals i els seus colors, sinó que normalment té unes textures que no només són rugoses o brillants, sinó que t'acostes i són petites deltes o petits guinyos a si són romulans o qualsevol cosa que se'ls hi ha acudit. Molt més treballat en aquest sentit. Exacte. Caram, escolta'm, ara que has dit això, és a dir, cada sèrie té el seu llenguatge visual. Quina és la que més t'agrada de moment a nivell de llenguatge visual, del que tu has vist? Què és el que més t'ha agradat, amb el que més propera t'hi sents, o el que més t'ha cridat l'atenció més enllà d'això que deies dels detalls de Discovery, no? Crec que et diria la sèrie original, perquè la part aquesta retro, perquè m'agrada molt a nivell personal, és el veure realment, suposo també això, no? Com que ara ho veiem, en comptes de veure en una tele que fa un pam i és en blanc i negre, ho veiem en les nostres pantalles, veus quasi bé el que en anglès es diu el craftsmanship, l'artesania, no? Que hi ha, que quasi veus si és un paper de plata arrugat o si és una llum que han fet, no sé, que han agafat un panell d'alguna cosa, i a mi m'agrada molt mirar aquestes coses i és com entranyable, no? Veure amb els mitjans que tenien aleshores i en canvi, una estètica que a mi m'agrada molt d'aquella època, no? El que han aconseguit i l'univers que han pogut crear. I quan tu dibuixes aquest univers més retro de la sèrie clàssica, per entendre'ns, ho fas intentant respectar aquest to retro o fas per exemple, el que van fer a les pel·lis Abrams o el que s'ha vingut fent a les noves pel·lis de Star Wars, que agafen l'antic, ho respecten però ho actualitzen perquè es vegi modern. És a dir, tu quina és la teva tendència quan fas això? En aquest cas, des de la direcció d'art del videojoc, el que és respectar cada cosa, perquè al dir-se timelines hi ha cosa de totes les èpoques i és fer el més precís. És ben bé, suposo que no hi ha fotos perquè no poden, no? I els il·lustradors el que fem és ser tan fidels com podem a la realitat de cada sèrie. Molt bé. Maria, ara ja sí, parlem de dones a Star Trek, perquè, clar, és a dir, jo entenc que amb el que m'estàs explicant personatges no en dibuixes, no, tu, en els videojocs, és a dir, de dones? No. Els dibuixo després per hobby, però Exacte, jo només faig això, phasers, objectes i roba. Tu fas les teves caricatures, sí, no? Diguéssim, no sé si em puc dir caricatures o il·lustracions, com prefereixes en aquest cas. Sí, caricatures està bé. I quina és, de moment, la que t'ha agradat més dibuixar? Jo diria Janeway, però perquè m'agrada molt Janeway, i a part, i a fora de dones, el Capità Kirk, perquè també m'agrada molt i és un repte. De vegades tinc discussions amb altres caricaturistes de que dibuixar el Capità Kirk és de les coses més difícils que hi ha. Jove, ara és més fàcil de dibuixar. Sí? Ja per entendre-ho, pels que no són tan iniciats, què és el que té de complicat? La percepció, ja anant quasi als passos tècnics, però
tu el perceps com un home més o menys ros, caucàsic, normal, i quan intentes dibuixar-lo això com amb cara de superheroi no s'assembla. I és quan recorres més a altres recursos, més a la que li fas la cara més rodoneta o que tingui més cara com infantil fins i tot, perquè té els ulls molt grossos, per exemple, s'assembla més. I això, sobretot, és curiós, no? Perquè sobretot quan el dibuixem dones l'encertem més que quan veus un home que intenta dibuixar un heroi que s'assemblaria més al dels còmics tradicionals. Ostres, que curiós. Sí. Soc molt friquia d'aquest camp, però sí. No, ja pot ser-ho tu, diguéssim, perquè si no... Sí. No, escolta, i dones, jo te n'he vist algunes il·lustracions de la Guinan, si no recordo malament, de la Janeway d'elles... La Majel Barrett, com amb la Exacte. caracterització de la Chapel, de la Una i de la Lwaxana Troi, també perquè ella com a actriu em sembla que té una cara superinteressant i estava mirant la sèrie i deia, doncs mira, l'he de dibuixar. Molt bé. De la Michael Barham, per exemple, n'has fet alguna o encara no has arribat? Sí, vaig començar la primera setmana de començar a veure la sèrie estava tan entusiasmada que em vaig fer, però potser no hauria de reciclar perquè potser no està tan bé com algunes altres que he fet, o sigui que tocaria ja revisar-la. Tens aquí un repte, no?, per endavant. Però està allà. Molt bé. Parlem una mica d'això que dèiem abans, és a dir, com creus que ha evolucionat el paper de la dona a Star Trek, no? És a dir, per contextualitzar una mica, si vols, i després ja tu digues la teva, però sí que és veritat que tenim una primera dona en el capítol pilot de Star Trek, que és la número 1, no? Que, escolta'm, per aquella època, als anys 60, tenir una dona en responsabilitats de comandament en una sèrie de naus espacials era com molt estrany i en canvi la tenim allà, tot i que el llenguatge que utilitzen és bastant sexista i bastant denigrant, però és el que deia, suposo, no? També és l'època el context temporal en el que es va fer i per tant ho hem d'entendre així. Tenim l'Ouhura també com un personatge, diguéssim, clau central, no? Nuclear, diguéssim, en el paper de la dona. I després, dones fortes com a tal, sí que és veritat que tens la Lwaxana Troi, per exemple, a TNG, tens la doctora Crusher i la consellera Troi a TNG també, però realment la sensació és que a TNG hi ha una oportunitat una mica perduda, no? Perquè al cap de molt pocs anys tens una sèrie com Deep Space Nine que realment fa una aposta brutal, segueixen amb Voyager amb la capitana Janeway, no s'aturen per entendre'ns, no? Tu com veus aquesta evolució? Es podria haver fet millor? Es podria haver fet pitjor? Pitjor segur que es podria haver fet, està clar, però... Sí, sempre hi ha espai per cagar-la. No, doncs, ostres, justament dius això de TNG i em venia al cap Pulaski, la doctora, em sembla que era la segona temporada, que la gent no li va agradar gens i és simplement, a part de que la van antagonitzar una mica amb el que tots estimem, no? Que és en Data, però crec que també al veure una senyora amb certa mala llet, clar, sí, el doctor McCoy té la mateixa mala llet i fa gràcia, no? Però en canvi la doctora Pulaski tenia així com que no tenia molt tacte d'entrada o semblava més abrupta perquè després justament amb en Data bé corregeix, no? O amb el Worf veus que té una relació fantàstica, però no cau bé. Primer perquè no, parlant en plata, perquè entre cometes no està bona i segon perquè és antipàtica. Llavors, clar, fins a quin punt hi havia lloc, no? Si van rebre tan malament un personatge que era tenia bastanta tridimensionalitat i estava bé, no? I era un bon substitut de la Crusher. També als Trekkies crec que el canvi no és una cosa que la portin gaire bé. Això ja pots posar la mà al foc, que els Trekkies porten molt malament els canvis. Sí. Però això, no?, que dius, ostres, potser és que encara no estava abonat al terreny o potser un canvi de context més bèstia com va ser Deep Space Nine o Voyager, on la premissa ja era menys continuista, va donar més espai per
per poder incorporar aquests altres Clar, personatges. a Deep Space Nine el que dèiem, tens la Kira Nerys, tens la Jadzia Dax, que a més genera unes trames brutals, no?, en clau femenina precisament, Exacte. i tens altres personatges que fins i tot secundaris molt potents, que, vaja, no hi ha discussió allà, Sí. crec jo, vaja, no hi ha discussió que realment és una aposta sense precedents a Star Trek. Per això tenia aquest dubte una mica de com ho veies tu, no? de TNG com un punt on es podria haver aprofitat potser més, no? Sempre parlem que els capítols per exemple, de la Diana Troy són capítols de la Diana Troy sense la Diana Troy, o que els capítols de la doctora Crusher els hi costava donar-li bons capítols i alguns dels que els hi donen acaben sent molt estranys, no? Com aquest famós sub rosa del fantasmes i coses així, no? Però... Aquest ja dona la volta, no? De tan dolent que és graciosíssim. Sí, que en té de bons, en tenen de bons els personatges. En té Jo un era que va exagerat. perdent la memòria, em sembla que és. Bueno, que no saps, que va desapareixent tothom. Hi ha un de molt xulo, Sí. que em sembla que el va Sí, dirigir sí. la mateixa actriu, em sona, o sí, potser m'equivoco. No t'ho sabria dir ara. Sí, que aquell està molt bé. Però sí, més quan veus com presenten la Crusher, que és una dona intel·ligent, però també està al final amb un paper de cuidadora. O sigui, és doctora, però també és mare. I la Diana Troy, que és consellera, sí, però també és un bombó. Llavors, sempre té aquesta cosa, no? Que no fos cas que féssim una dona que no tingués això. Bueno, hi ha la Tasha Yar, però bueno, també desapareix aviat, no? Spoiler, sí. Per qui no hagi vist TNG. Bueno, no, però jo crec que 30 anys després o 40 anys després... No cal posar un avís. Ens ho podem permetre. Escolta, si no ho has vist, em sap molt de greu. No ens escoltis. No, sí. Escolta, tu creus que hi ha algun personatge, ja no en TNG, algun personatge femení que hagués pogut rebre més reconeixement o millor desenvolupament? A veure... La Pulaski, que ja ho he dit, sempre hi penso, sovint hi penso. Bueno, sovint, no, sí, Déu-n'hi-do. Després, a veure... No és desenvolupament, però la Kira, poder-li haver donat, no sé, un enfocat... Per exemple, a nivell de les seves parelles, que eren tots uns pavos, unes bledes, no? Posar una cosa més canyera o fins i tot l'oportunitat de fer alguna cosa més queer, perquè crec que el personatge es prestava molt. Jo crec que aquí va ser una oportunitat perduda i, bueno, més o menys hi ha molta literatura d'això i és per temes de producció que hi havia un senyor que aquestes coses no li feien gaire gràcia. I sí que hi ha, per exemple, clar, quan veus això, no? Si veus que The Original Series, la sèrie original, té el petó interracial, té una senyora negra fent una cosa que en aquella època no feien, no? Un ofici de responsabilitat. I en canvi estàs a Deep Space Nine, que ja no sé si comença el 92 o així, que per exemple no es tracti el tema queer d'una forma oberta, clar, de cop i volta és una sèrie que esperes que sigui puntera i hi ha certs temes que no ho és. Llavors, hi ha com aquesta espècie de dissonància, i potser trobo falta això, no? Una exploració, ja que estem als 90, més d'aquests temes, que llavors això fan que jo crec que la sèrie es quedi una mica més enrere amb una cosa tan important com és el gènere i l'atracció i tot això. I tot i així, al final, sobretot a finals dels 90, que deies, però a principis del 2000 acaben sent els personatges femenins molt protagonistes a Star Trek, començant per la capitana Janeway, que dèiem, però afegeixen el personatge de la Seven of Nine, per exemple, o la T-Pol després, que són personatges, deixa'm-ho dir així, que no se m'enfadi ningú, però que els hi posen també una roba el més arrapada possible, el més sexualitzades possible, que a mi no és que em desagradi, però ja m'entens, o sigui, jo entenc que va una mica contra el concepte d'una Star Trek valent, però tot i així
no sabem què passa, que se'ls acaba donant la volta a la truita i acaben sent personatges potentíssims i que destaquen per sobre de tots els altres i no precisament per la seva sexualitat. Totalment, totalment, i fins i tot veus que normalment Seven és guapíssima, va vestida d'una manera espectacular i no veus especialment, cosa que després passa amb T-Paul, però jo crec que també és molt fruit dels 2000 que estan en general molt sexualitzats, però Seven no veus tampoc la càmera que tingui això que en diuen la mirada masculina, no? És a dir, que se'n va i només li enfoquen el cul, per dir-ho així de forma... Sinó que la veus com molt més, sí, és guapíssima i va vestida com va, però això, no? Li treballen el personatge, té unes històries que no giren entorn de lo guapa que és o de lo sexy que és. I això també està molt bé, perquè al final els càstings eren els que eren i també necessitaven apel·lar a allò que dèiem, no? Aquest públic teòricament adolescent i mascle heterosexual, i és el que era, i que encara costa molt trobar protagonistes que no siguin convencionalment guapos. Correcte. De fet, amb T-Paul deies sí que busquen aquesta sensualitat, no? Sí, però jo crec que és que Enterprise estan tots... Tots. Com una paella de crispetes, no? Que està tot el rato, i jo crec que és cosa dels 2000 que veiem més malics quasi que cervells. Clar, i la nau era més petita i tenien poques distraccions i escolta'm, alguna cosa, no? Sí, i el gel del segon episodi, em sembla que... Vaja, clar, és a dir, és que al final... escolta, però com veus actualment ara, en les últimes iteracions de Star Trek, podem parlar des de Strange New Worlds fins a Lower Decks, Prodigy, Discovery, que no me n'oblidi, Discovery. No parlo de secció 31 perquè dius que no l'has vist i per tant no entrarem, però ja sabem també qui és la protagonista de secció 31, no? Com veus últimament aquest Star Trek d'aquesta última dècada en aquest tema? Molt bé, no? Dóna la impressió fins i tot que ja és com una cosa que està superada, és a dir, que lo raro seria fins i tot que no hi hagués dones protagonistes, començaria a ser preocupant, no? I me'n recordo del principi de Discovery, que hi havia molts fans que es posaven les mans al cap de que hi hagués una dona negra i a més que tingués certa emocionalitat. I jo crec que ara ens hem acostumat bastant, o crec pensar, no? Que ja veure una dona de capitana o de protagonista de la sèrie ja està normalitzat, i crec que també com a fans ens hem de preocupar que si això varia d'alguna forma, no dic protestar, no? Però que sí, que ser conscients de que també de no donar-ho tot per sentat. I a mi potser Strange New Worlds és la que és com molt de tios, tot i que hi ha noies, però sempre al final... Sí, més yankee. Sí, és molt això, sí, és molt que només els hi falta jugar a futbol americà, igual que Deep Space Nine jugaven al béisbol, però no sé, molt bé, i a Lower Decks també, tot i que hi ha un duo protagonista, al final la Mariner, hi ha una capitana, la Mariner té molt pes, no sé, m'agrada entendre que és com és una evolució natural de la sèrie, el que hi hagi dones i que hi ha al final que no ni ens crida l'atenció que hi són. Perquè, escolta, no vull ser dolent, però no. I si et poses, no vull posar-te en cap compromís, però de la Michael Burnham, per exemple, se l'ha criticat molt. És que ho has dit tu ara fa un moment, eh? Sí. Que tenia una alta càrrega emocional, vaja, que plorava constantment. Això diuen. Això diuen. No s'ha demostrat, però surt. Clar, jo no sé imaginar-me si serien tan valents de posar de protagonista un home amb aquesta càrrega emocional altrament dita tan femenina, diguéssim. I que per tant la meva sensació és que sí que s'han atrevit a posar una dona de raça negra al capdavant d'una sèrie amb tot el que això implica
però pel motiu que sigui, i aquí és on vull que em diguis a veure com ho veus tu, no? Segueixen mantenint aquests rols emocionals tan característics sempre, no? De que les dones ploren i els homes no ploren. I no sé si ho estic simplificant massa, però No, també a veure com ho de veus. fet, hi ha un exemple molt clar, i això ja és una opinió personal, però a Strange New Worlds resulta molt curiós que quan veiem la part més emocional d'Spock sigui la ràbia. I només veiem la ràbia, no veiem ni l'alegria ni la tristesa, justament, no? És una persona que quan representa que no reprimeix les emocions li surt només ràbia. I quan coneixem fins i tot un personatge que quasi era més melancòlic en la seva versió original. I sí que no em sé imaginar, és el que deies, no? Si de cop i volta... I són justament... Són capitans, veuen morts, estan passant molta pressió, justament seria molt sa, no?, veure aquest home plorant, però és això, els rols de gènere encara pesen molt, però tant de bo hi hagi un home capità i que el veiguem fet pols. Que això també és una mica Star Trek, que passen uns traumes brutals, i a part d'alguns capítols sobre l'estrès posttraumàtic, en general el capítol següent estan de conya quasi bé. Sí, això és clàssic de les sèries Trekkies. Discovery, jo crec que això ho han resolt bastant, Sí, perquè de fet, hi va haver quasi una temporada, no?, que anava de recuperar-se d'un gran trauma. Sí, es passen... No, és que es passen... La meva sensació sempre ha estat que es passen totes les temporades amb traumes, tots. I mira, precisament dèiem d'un home que plora, doncs pràcticament els únics homes que ploren a Star Trek Discovery són l'Stamets, el doctor Stamets i en Culber, que són parella, no? I també això és una... Clar, i això de que justament la parella queer són els que ploren també ja torna a ser un tòpic, no? Pot ser un home cis heterosexual i que també necessita plorar i mostrant en pantalla que pots plorar i no passa res. I escolta'm, i segurament no passa res exacte per ensenyar-ho, perquè els homes tots plorem en un moment o altre i, per tant, forma part d'aquesta naturalitat. El que probablement és estrany és que no posin un home heterosexual sent emocional, o poques vegades. No? Sí, o quan és una emoció d'una altra, no? El Rainer, no?, de l'última temporada de Discovery, tot i que és mig de no me'n recordo quina és la seva raça, però està molt codificat com a home humà. El veus això amb ràbia, el veus frustrat, però no té moments de tristesa o de vulnerabilitat. És un altre perfil molt yanqui. Sí, molt de anem a salvar. Sí. Molt bé. I no sé, que al final dius, ostres, és la feina d'això mostrar tantes coses? I sí, perquè crec que la visibilitat i amb una franquícia que té tanta gent jove mirant, doncs veure representat en pantalla, justament crec que és una de les bases socials de Star Trek, no? Veure a la pantalla un lloc on reflectir-te i veure que això, que existeixes i que tens lloc a l'univers. Molt bé, i tant que sí. Precisament, quina importància tenen aquests referents femenins en l'actualitat? Ho hem parlat abans, al principi, tot, quan parlàvem de l'Uhura, no? Però actualment, com veus la importància de que aquests referents femenins, aquests personatges empoderats, femenins, o a vegades no empoderats, sinó que simplement tenen rols diferents, no?, del que habitualment se li donava a una dona en pantalla, i per tant, quina importància li dones tu a això? No sé, jo crec que també hi ha una part molt important i que és justament, crec que ha passat de rebot, que és justament això que dèiem, no?, la Seven, T'Pol, bueno, en general totes les senyores de Star Trek són guapes, no?, però hi ha aquesta cosa de vegades de que veies alguns tropos de que, per exemple, una persona científica, una persona eficient a la seva feina no podia ser atractiva, no? I això denega la part aquesta o que no pot ser femenina, no? I tenies molts personatges, per exemple, de tomboys, no?, molt bons en l'acció, però que eren, entre cometes, un homenot. I en canvi, justament, no sé si per la necessitat de tenir noies normatives, també veus que no només
doncs la Dax, T-Pol o Seven són espectaculars, sinó que a més doncs, són intel·ligents i que és compatible. O igualment, no? Tens la Janeway que té una part sensible. La veus com una mica de portes cap a dins, no? Quan està a la seva oficina o això, però que ja no són uns personatges femenins d'una nota i per tant jo crec també com, sobretot a la seva època, no? Tu aprendre com a dona que ets vàlida o perquè, jo què sé, això, no? Ja no el que dèiem de la bellesa, però que no ets menys dona perquè t'agradi la ciència o perquè t'agradi, jo què sé, fer carreres, és com molt bàsic, però que de vegades necessites que t'ho diguin això, a la cultura que consumeixes. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Escolta'm, ara que has dit això, Maria, i abans d'entrar a jugar, és que tot just abans de començar a gravar ho comentàvem breument, no? I no ho he comentat perquè jo crec que has fet 1000 coses com a il·lustradora, no només Star Trek, entre elles, faig un spoiler, portades dels llibres de Dune, sense anar més lluny, però, escolta'm, ara ho comentàvem fa poc, fa un mes, escaig, no arriba, havies fet el cartell de les jornades científiques, no?, que precisament per celebrar el Dia de la Dona i la Nena en la Ciència, no?, s'organitzaven des de la Fundació Catalana per la Recerca, no?, xerrades de dones científiques en escoles, no?, precisament per poder mostrar referents, i tu vas ser la dibuixant, la il·lustradora, no?, que va fer aquest cartell. No sé si vas poder viure una mica o si ens pots explicar breument això, diguéssim, no? El que respirava aquesta jornada, precisament pel que parlàvem ara dels referents femenins. Sí, justament em sembla que la iniciativa més o menys sorgeix de que l'interès per l'STEM arriba a partir de certa edat, perd, o sigui, a nivell de noies es perd, i és una mica, són aquestes xerrades que van científiques de tot Catalunya a les escoles, sobretot per això que dèiem, i aquí és on queda lligat amb Star Trek, no? Per donar aquesta visibilitat, perquè mai saps què passa a casa d'un infant, no saps els referents que té, i simplement el fet d'això, de que vagi una científica i que vegi que hi ha una noia que es dedica doncs, a la biologia, a la química, a la física, igual que veiem a la pantalla, no? Que aquestes científiques doncs, pot inspirar, i de fet és cert que Star Trek ha inspirat una generació de científiques, i jo crec que aquesta classe d'esdeveniments, com és aquest de científiques, que em sembla, no sé si han participat aquest any 200 Sí, un fotimer. Dones, clar, si tu moltes. 200 per no sé quants nanos les hauran vist, no? Però, ostres, que estàs donant visibilitat a una manera de ser dona que malauradament potser encara no tenim en l'imaginari col·lectiu, que és una dona que treballa amb tecnologia i amb ciència. Clar, i moltes d'aquestes dones, deia, precisament, no totes específicament, però moltes d'elles reconeixen haver-se sentit inspirades per sèries com Star Trek o per audiovisual de ciència-ficció o llibre de ciència-ficció que les ha inspirat a fer un camí que no haguessin imaginat. Clar, una cosa que era només possible a la ficció, no? De cop i volta ha promocionat que sigui possible la realitat, i això és molt maco, i per això és tan important la visibilitat i que siguem fins i tot una mica pesats amb el tema. No, més pesats que n'haurem de ser, segur. I escoltant, tant de bo això, tant de bo iniciatives com aquesta ens ajudi a que hi hagi cada vegada més dones científiques que treballen en STEM, perquè es nota bastant quan hi són, sincerament. Sí, i ara també que pugin, que estiguin a tot arreu, no només a l'estament més baix, sinó que pugui haver-hi també directius i de tot, no? Que això ja és l'assignatura pendent.
Clar, això seria la cirereta, perquè Exacte. aquest sostre de vidre és una Exacte. mica el que ara manca a trencar, no? Clar, Sí, però això si sí, això, sí. no? Si cada cop hi ha més noies interessades, ni que sigui per estadística, ja anar-lo trencant, aquest sostre de vidre, exacte. Molt bé, i si no, escolta, tenim la capitana Catherine Janeway de referent, tenim la Michael Burnham de referent, elles han trencat el sostre de vidre com a mínim Pobra, li ha tocat, li han en la donat tots els ficció. sostres i un martell i que anés No, fent. però escolta, si ets la Michael Burnham pots fer-ho tot Exacte. i més. Per tant, Sí, sí. no hi ha... Que això també té un punt de trencador, d'un personatge femení que gairebé és representat com una superheroïna Exacte. que ho pot tot. Sí, I amb un malgrat poder. els traquis ens n'enfotem d'això, però... Sí, no, però sí. I que veus a l'actriu que diu que es lleva a les 5 del matí i es pren no sé quants batuts i fa no sé quantes coses, que dius, home, doncs sí que més o menys té la mateixa energia. Més energia que jo pel mateix ja et dic que segur Sí, que en té, perquè veient-la una molt mica més. d'enveja en això sí que fa. Maria, tu m'havies passat un llistat de dones, de dones trequis, Sí, així que, si et sembla, anem a jugar i anem a parlar de dones a Star Trek. som-hi. Molt bé, doncs seguim aquí amb la Maria Picassó, il·lustre trequi il·lustradora. El joc de paraules m'ha sortit sol, no pateixis, o sigui, no em Fantàstic. tornarà a sortir, no em tornarà a sortir, ja et dic jo ara, però, en fi, coses de les hores a les que gravem. Sí, la Maria té un llistat al seu top 5 de dones trequis. No t'ha estat fàcil passar-me'l. No ho dic com una crítica, ja em perdonaràs, ho dic perquè No, tu has hagut de pensar, no? No, i això és bo, no? És senyal de que n'hi ha moltes per escollir. També hi ha moltes sèries, però hi ha moltes per escollir, i això és bo. Molt bé, doncs escolta'm, jo el que et proposo, si vols, és que les puguem anar repassant, diguéssim, de la 5 a la 1, perquè tampoc... A veure, jo crec que qui ens ha seguit fins ara, jo crec que deu tenir una lleugera idea de quin és el teu Sí, han número anat 1. permeant. Exacte, però en qualsevol cas jo crec que pot ser interessant, no? Anar-ho explicant, no? Per tant, comencem pel número 5 de la Maria Picassó, és Maria... La Tu Tendi. diràs. La Tendi de Lower Decks, sí. ¡Qué bien! El de hoy mola un montón. Capítulo 79, sistemas fluídicos y cómo reconducirlos. La fluídica es complicada. ¡Oh! ¡Te has despertado! ¡Oh! Sabía que te pondrías bien. ¿Qué ha pasado? ¡Salvaste la Cerritos! ¿En serio? ¡Wala! ¿Cómo mola? ¿Eres enfermera? ¿Yo? No, me dan horas libres para venirme aquí contigo. ¡Ah, bien! Encantado, soy Rutherford. Oh, el implante habrá dañado tu memoria a largo plazo. ¿No te sueno de nada? Pues no, pero no es nada personal. No recuerdo lo que no recuerdo. ¿Sabes qué significa, no? ¡Que así podremos hacernos súper amigos otra vez! ¡Chachihuachi! La Tendi de Lower Decks. Sí, he posat, perquè això, no? En tenia un munt per escollir, al final he dit, aniré, com que el programa al final m'estàs entrevistant a mi, és una preferida no pel la seva posició sociocultural, sinó simplement perquè crec que és el personatge amb qui més m'he identificat a la història de la sèrie.
I és aquesta... Estem parlant d'un dibuix animat, eh? Vull dir que... Sí. Comencem bé. Sí. No, vull dir, clar, ara això ho has de desenvolupar perquè no pot... Exacte, t'anava a dir... Bueno, a veure, t'identifiques amb un dibuix animat de color verd alienígena d'una raça de pirates. Per tant, escolta'm, necessito que desenvolupis aquest punt. Pues, simplement és el que dèiem, és una noia competent, cosa que vull pensar que ho soc, almenys ho intento, és entusiasta, soc molt entusiasta amb el que faig i amb absolutament tot, o sigui, crec que és una de les meves qualitats, i a la vegada, doncs, una mica, com es diu, gullible, no sé, existeix en català la paraula, és crèdula, no? Crèdula, una part d'innocent, una part com més... Sí. Com més també té una part així més humorística, no? El que em falta potser és la part aquesta que veiem com més de guerrera, això jo no ho tinc tant, però la part aquesta, no? De l'entusiasme i la perseverància, a la vegada que sembla un personatge molt més desenfadat, no? I que no és... És la cosa aquesta, no cal que siguis una persona sèria per ser competent a la teva feina. Jo la Tendi és un personatge que el vaig començar a identificar, com tu dius, com un personatge molt innocent i em va canviar absolutament la meva manera de veure'l en la segona temporada de Lower Decks, en aquell episodi en el que s'explorava la tradició dels Orió. La Tendi, no sé si ho hem dit o no, però la Tendi és un personatge que forma part dels Orió, que és una raça tradicionalment pirates, no? I que ells s'esforcen, a la sèrie s'esforcen en explicar en reforçar i en remarcar que són pirates, però ella forma part de la flota estel·lar i per tant trenca amb aquesta tradició ja no familiar de piratejar, sinó gairebé de la sang, no? I, ostres, aquesta identitat orioniana, com seria? Sí, no? Orioniana, aquesta identitat orioniana que té un estereotip molt marcat, jo crec que el trenca absolutament i que per tant és un personatge, el que tu dius, que trenca els estereotips que es prefixen per una raça, per una espècie, etc. I ells, a més, ho enfatitzen molt. Sí, crec que, de fet, la construcció del món d'Orió a Lower Decks jo crec que afegeix molt al cànon i personatges com el de la Tendi el que fan també és actualitzar una cosa que s'havia establert el 1966, posem, que era un antagonista, que hi havia unes senyores que treien feromones, a part que tenia un regust orientalista, colonialista, que grinyolava tot, i poder agafar aquest testimoni, no? I donar-li la volta i mantenir algunes coses, no? Que també és la gràcia, no? Carregar-te aquest llegat, però donar-li la volta i veure que potser hi ha altres personatges dins d'aquesta mateixa raça doncs que n'esperes una cosa i en són una altra, doncs és molt refrescant. Sobretot això, no? Com quan ens van recordant a tot arreu que són pirates i de cop i volta veus aquest ser de llum. Absolutament. Un personatge que té un gran desenvolupament durant les 5 temporades de les... Has pogut veure les 5 temporades? Sí. Tot i que ens ho posen difícil, però sí. T'anava a dir, ets una mica orioniana també, si has pogut veure les 5 temporades. Perquè, sí, com una mica orioniana. És per la feina. Clar. O sigui, tu passa la feina, és culpa d'ells, no? Sí, exacte. Sí, efectivament. A mi també em passa, és pel podcast. També, sí, clar. Sí, també és la meva feina i no... Imagina't que vas 2 anys tard d'algú. No, clar, o sigui, com fas un podcast d'actualitat Trek i si vas tard? O sigui, no pot ser. I el mateix amb la teva feina, clar, és a dir... Imagina't que no sé de quin color és la Tendi. Imagina't, t'identifiques amb un... Bé, és igual. Escolta, molt bé, la Tendi. Vols afegir alguna cosa més de la Tendi o passem al número 4? Dic que Lower Decks ha fet un desenvolupament de personatges que ja voldrien moltes sèries de persones, de veritat. O sigui, crec que és espectacular. I a més, entremig de tanta tonteria, la manera en què han pogut donar forma emocional a molts personatges m'ha encantat. Soc molt Lower Decker. I això en capítols curts, en capítols on hi ha un acudit rere un altre. Sí, i que per tant ha de ser complicadíssim sí. aconseguir això que deies.
I que crec que és un bon precedent, posa el llistó alt, o sigui, no em diguis que perquè fas una sèrie que només té 6 capítols per temporada no pots desenvolupar personatges perquè, mira, aquí tenim un exemple. Tens un exemple, sí. Totalment, totalment. Molt bé, doncs passem al quart personatge femení de la Maria. Maria, el teu quart és... No sé si em sembla que... No sé ben bé l'ordre, però em sembla que t'he dit la Seven. Aquí está. Quería decirle que el doctor ha dicho que podrá ajustar uno de sus implantes para que deje de recibir señales de resonancia. Gracias. Espero que no le importe que haya activado este programa. En absoluto. He estado pensando en lo que dijo. Que este era un lugar para estimular su imaginación. ¿Le gusta la idea? No lo sé. No paro de hacerme suposiciones, de considerar alternativas. ¿Y si mi familia no se hubiera topado con los Borg? ¿Cómo habría sido nuestra vida? Ellos me habrían criado, me habrían educado. Habrían influido en lo que me convertiría, en lo que soy. ¿Y usted? Habría hecho lo mismo por ellos. Si quiere saber más sobre sus padres, hay información en la base de datos de la Federación. ¿Información? Al parecer eran bastante conocidos por ser poco convencionales y por tener unas teorías científicas únicas. Quizá quiera leer lo que hay, podría estimular su imaginación. Tal vez lo haga algún día. Buenas noches. Seven of Nine. Sí, i una mica ja ho hem dit, no? És aquest personatge que d'entrada creus que dius, hosti, ha sortit el personatge que és la tia bona, i cada cop i volta, almenys a mi em va passar, de seguida ja celebrava els seus episodis, em vaig oblidar de seguida que era una senyora espectacular rossa dintre d'unes malles, i esperava amb emoció això, no? Que també, però clar, és veure que veus tot el seu viatge a nivell de descoberta d'identitat, justament com que forma part del col·lectiu i se'n separa. La part aquesta de cerca d'identitat, ja només aquest arc jo trobo que és molt interessant, la relació amb Janeway com de mentora, fins i tot de mare-filla, també és prou matitzada com perquè sigui interessant i veure això també, que té les seves trames més com molt de viatge interior i conèixer, i després fins i tot quan a Picard també acaben de desenvolupar la seva vida, ostres, que al final amb la franquícia tens un personatge que ha crescut molt, ha evolucionat molt i que la coneixes molt i és molt interessant, no?, aquest trajecte. I és això, i el de menys és el catsuit, les malles d'espàndex que porta. Clar, així és com comença. Sí. Però al final, el que deies a Picard, clar, tot aquest desenvolupament que han aconseguit fer-li també al final a Picard, estem parlant d'una actriu que ara mateix té 57 anys, per tant tindria 55, 56 en el moment d'acabar Picard. Sí, ens ha estat acompanyant i encara més la gent que ho va veure al seu dia, no? Clar, però sobretot em refereixo també perquè hi ha un estigma, no?, molt bèstia per les actrius ja no d'edat avançada, perquè estem parlant de 57 anys. Sí. Però gairebé et diria d'actrius de més de 30 hi ha un estigma molt bèstia. En canvi, aquí tens una actriu, Jeri Ryan, que aconsegueix dotar el seu personatge d'una maduresa envejable, que forma part d'aquest desenvolupament. Sí, clar, i que té uns trets que no podries posar-li un personatge de 30 o de 20 perquè no seria verosímil. Molt bé. Seven of Nine, que és personatge de Star Trek Voyager,
I Star Trek Picard, com dèiem, té diversos capítols però per ser recordats. Algun precisament a Picard molt interessant, però vaja, és molt interessant també com intenten desenvolupar una mena de pseudosexualitat del personatge a Star Trek Voyager, que la tothom intenta lligar amb ella obertament i precisament les trames de forma molt natural, no? Molt orgànica, et dirigeixen cap a un punt on ella no està interessada en això, i això també és nou. Sí, de fet hi ha molts fans de la comunitat sexual que s'han identificat amb ella justament per això, no? I és també interessant. I és una part també bastant única del seu personatge, que després ja canònicament és bisexual. Però bueno, això no, és tenir l'excusa d'un personatge tan estimat i que s'hi pugui emmirallar molta més gent. Molt bé, molt bé. Maria, passem al teu 3, va. La T'Pol. Pase. Según Mayweather, estamos a 2 días de Vulcano. ¿Por qué no se sienta? Fíjese, dentro de 2 días estará comiendo auténtica comida vulcana. El chef ha hecho un trabajo adecuado aproximándose a la cocina vulcana. A usted nunca le gustó el modo en que olemos. Al menos no tendrá que soportarlo más. Me he habituado. ¿Qué hay de las emociones con que la bombardeamos? Me he habituado a eso también. Más o menos. No me lo pone fácil. Debe de haber algo que está impaciente por ver en casa. No deseo volver a Vulcano. ¿Qué? Quiero seguir a bordo de la Enterprise, si usted me lo permite. No es cuestión de que yo se lo permita o no. El alto mando no lo aceptaría. He decidido dimitir de mi puesto. ¿Por qué? Ha trabajado mucho. Lleva la Enterprise a un lugar realmente peligroso. Este no es momento de que me vaya. Estaremos bien. Necesita un oficial científico. Tanto si es miembro del alto mando, como si no. He estado pensando sobre a quién asciendo. Me necesita a mí, capitán. T'Pol, Sí. mans en l'aire, sisplau, tothom d'en peus. T'Pol entra en el top 3 de Maria Picassó. Maria, per què has posat T'Pol aquí en el top 3? Si estem parlant gairebé, seré dolent, de l'última sèrie clàssica que va fracassar pràcticament perquè la van cancel·lar, amb uns personatges, el que tu deies, que anaven més escalfats que el pal d'un xurrero. Sí. Exacte. Sí. Que s'anaven donant cremeta, jo et dono cremeta i tu em dones cremeta per la nau, i vas i em poses la T'Pol. Hem de desenvolupar-ho. Sí, he vist Enterprise dues vegades i la primera estava horroritzada justament per això que estem dient, perquè no podia veure més enllà de què està passant, a més el xoc, no? De cop i volta, això, la cremeta, depèn de quines trames que eren horrendes. L'Archer, no sé, ja li tinc mania, és el meu capità menys, o sigui, el rànquing de capitans està al cul. Però al segon visionat, com que ja no hi havia aquest efecte sorpresa,
I sobretot, de fet, quina llàstima que la cancel·lessin a la quarta temporada, perquè en el meu criteri està molt bé. La quarta temporada d'Enterprise és de les meves preferides de Star Trek. Tota la trama dels Xindi a mi m'agrada molt perquè hi ha molts bitxos i moltes coses, però i la T'Pol jo crec que és un personatge molt interessant també en la posició aquesta que té en Data, o que té la seva de que simbolitza a la persona, per molt que sigui un alien, que se sent diferent a dintre del seu entorn. En aquest cas perquè és supervolcan, havíem tingut de volcans purs, teníem el Tuvok, però les trames eren molt més com de supervivència, perquè al final Voyager era el que era. Sí, i era molt més soft, diguéssim. Sí. Era un volcà que feia ja molt, que ja tenia amistats humanes, Sí, i que exacte. feia més, que convivia, no? I té una posició jeràrquica legitimada. Correcte, sí, mira, sí, no ho hauria pogut dir millor. I en canvi la T'Pol es troba en un moment també a nivell històric en el timeline, en la realitat de Star Trek, que hi ha fricció entre els volcans i els volcans vulcanians, és en català, ja que estem fent Star Trek en català. Com ho dieu? Jo, depèn del dia, ho dic d'una manera o d'una altra, per tant, Això també haureu de fer una votació. Jo crec que els hi dic més volcans per un tema de formació, perquè he vist molt Star Trek en castellà, i em surt la traducció volcans, però jo crec que potser sí que és vulcanians. Però és que en castellà també ho he sentit en vulcanianos. Llavors és com... Bueno, doncs són del planeta Volcà. No, però és aquest moment, no?, en què en la realitat de Star Trek ja hi ha la fricció entre les races, i arriba ella, pobra, que és que em sembla, si no ho recordo malament, no hi va ni per gust, em sembla que l'envien allà, a part que ella és una persona... Sí, efectivament, a ella la destinen. És com si no recordo malament, sí, és com del Consell, de l'Alt Consell de Volcà, a més és un pepino, és com si aquí l'Angela Merkel l'envien a un vaixell... Ella, si no recordo malament, està a l'ambaixada de la Terra, a la comunitat vulcaniana, el que sigui, de la Terra, i és un perfil que no recordo un motiu ara, però que el destinen efectivament a una missió. Ella hi va obligada. Sí, clar, llavors tens això, no? Tens una persona que està totalment que està més perdut que una cabra en un gratge, a part que una de les coses és com fins i tot és un territori molt hostil, i això es percep. A mi això em feia una mica de cosa, no? Però veure com aquest personatge, on una de les seves característiques és l'estoïcisme, ja no només per la pròpia raça, sinó per aguantar el que ha d'aguantar. I d'alguna forma aconsegueixen donar-li la volta, jo crec, amb les temporades, i ja no és tant a l'estoïcisme perquè jo crec que el missatge és aquest d'aguantar que et ploguis molt com d'afavorir els bullies, no? Però hi ha un moment, crec, que dona la volta, i al veure que ella té certa flexibilitat i obertura, que sap greu que hagi de ser ella, no?, que els accepta en comptes que ells l'acceptin a ella, però bueno, aquesta personalitat ostres, soc intransigent, però no deixo que les meves pròpies normes m'impedeixin viure certes coses o prendre certes coses, jo crec que és una part molt, molt important del personatge, sobretot a mesura que madura també la sèrie una mica, i el fa molt interessant, i també a nivell del que representa ella com a persona, això, no? Això, intransigència, una persona que d'entrada és tancada, com es va obrint, és un procés molt, molt interessant. Sí, a part és una mica de quina part. I a més que està molt ben escrit, és a dir, aquesta evolució que dius... I la trama té una trama d'adicció, per exemple, que està molt ben reflectida, que sempre com plantejant l'addicció més com una malaltia i no tant aquesta boja que es droga i no sé, no és... A part de la interpretació, crec que és una de les millors actrius de Star Trek. Absolutament, perquè fer un personatge com un vulcanià i el que implica no és fàcil, i aquí jo crec que Jolene Blalock, és, oi? L'actriu, sí, avui és el seu cumple, a més. Avui és el seu el dia que estem gravant, sí. Ostres, i sabem quants en fa? No ho sé, això no ho he vist. Curiositat, perquè tampoc... He vist gent felicitant-la. Mira, ara t'ho dic. 50. 50, mira, escolta, fantàstic, 50 anys. Crec que és el moment de treure un Star Trek T'Pol. Crec que
tots necessitem un Star Trek Tipol, Totalment. perquè... Sí. Doncs escolta'm el que dèiem, és a dir, jo recordo que està tan ben escrit, hi ha un capítol en el que ella parlava, però em sembla que és amb l'Archer, no? Que li diu que quan ella arriba a la nau creu que els humans són il·lògics i en canvi el que veu és que tot el que aconsegueixen ho fan perquè prenen decisions també basant-se en la seva intuïció i precisament això és el que els hi dona força i el que ella acaba entenent que és un dels punts a favor de la humanitat, no? I contrastat amb la lògica que ella planteja i la interpretació que fa Jolene Blalock de T'Pol per arribar a aquests contrastos a mi em sembla meravellosa. Sí, i que a més li afegeix una miqueta d'humor així, un cert punt d'ironia, que això sí que també ho tenen el Tuvok i l'Spock, aquesta ironia que és quasi bé un acudit que també va bé també quan estan tan intensos que hi hagi una mica de matís. I acabes oblidant-te, deixa'm-ho dir així, de l'uniforme arrapat, amb un escot hiperpronunciat, Totalment. amb tot el pitram a l'aire i amb tots els llavis, diguéssim, molsuts i pintats. Que tot això també hi és. Sí. Però la meva sensació és que I que no podem oblidar que si hagués estat una actriu amb un aspecte més normal segurament no hagués entrat a Enterprise, no? Efectivament. Ja que hi és, sembla que l'actriu i les persones que l'han escrit han tret la millor part o li han pogut donar aquesta complexitat que també dèiem de la Seven, no? Això és molt xulo i és una sort. Molt bé. Maria, el número 2. El número 2, i jo crec que ningú encertarà. Aquest et puc assegurar que és els que més m'ha sorprès, en positiu, s'entén, perquè, ostres, estic totalment d'acord. El teu número 2 és? Potser sorprendrà perquè no és el número 1 i és la Lwaxana Troi. Jean-Luc! Ai, quina delícia d'home. Ara estava pensant en mi, oi que sí? La veritat és doncs que jo... no hi pensi més, reietó. Ja sóc aquí. Sí, ja ho veig. Ostres, vostè sempre tan seriós. Lwaxana, la pura veritat és que en aquest moment estic molt enfeinat Vostè sempre està enfeinat amb una cosa o altra, però mai amb el que li convé. La meva filla m'ha dit que vindrà una persona molt interessant aquí. Sí, el científic més important de Kellan 2 Kellan 2! No n'he sentit a parlar mai. Bé, Lwaxana, és un assumpte més aviat delicat. Molt delicat. És el primer contacte real amb una espècie molt reservada. I això és més aviat una rebuda oficial, o sigui que... Diplomàcia? Oh, m'encanta la diplomàcia. Tothom va tan mudat. Perquè crec que forma part de l'Star Trek més mamarratxo, que és, o sigui, quan es posen amb els capítols més surrealistes i de tonteries, jo crec que és, pel meu gust, un dels millors Star Trek, a part que també aquest contrast fa que disfrutis molt més els capítols més seriosos. I a la vegada, a part d'aquesta part humorística, crec que també tornem a estar amb el mateix, no? I al final te n'adones de lo bé que està Star Trek, no? Que és una mica el que ens ocupa, perquè jo crec que parteix justament, igual que les altres que dèiem, no? D'un tòpic, que seria el tòpic de la sogra, que jiji-jaja, que semblen un acudit de l'Arevalo, quasi bé, i li dona la volta i tenim un personatge d'una dona madura que viu la seva sexualitat d'una forma alliberada. I això, doncs, tampoc... Que va sortida per la vida, diguem-ne. Perquè pobra Capità Picard la pateix absolutament. Sí, que el treu de les caselles, que això també és molt divertit, veure com interactuen tots els personatges. Veus també... Jo crec que enriqueix molt els altres personatges de TNG, perquè una mica, en general, TNG el que té, i que m'agrada molt justament per això, és que tota l'estona s'estan donant copets a l'espatlla. O sigui, el que és la tripulació principal s'estimen molt, es tenen tots les esquenes cobertes, però això, tenir un personatge disruptor que fa que coneguis altres vessants de cada un,
porta unes escenes divertidíssimes i a la part enriqueix molt i sobretot això, no hi ha un moment que deixa de ser aquest recurs humorístic i tens altres capítols com, no me'n recordo com es diu, n'hi ha un que és que té un nòvio o un marit que és d'una raça que als 60 anys els eutanit, bueno, que els hi fan l'eutanàsia. Half-Life. Sí, Half-Life, per exemple, que veus que té una part molt més emocional, molt més... I després també hi ha un altre episodi, que llavors a mesura que va avançant també li van donant una mica més de forma, o també fins i tot a Deep Space Nine, que trata molt bé a l'Odo i que l'entén molt bé. Sí. Hosti, que dius, mira, havíem començat rient-nos de les sogres i mira on hem arribat, no? I al final acabes tenint un personatge madur que porta un colorido a nivell social molt interessant al llarg d'això, de 2 sèries. De cop i volta no n'estic segura. És una sensació molt nova per mi i em penso que no m'agrada gaire, Diana. Que no n'estàs segura? La meva vida és molt plena. De tant en tant, potser he sortit de mar una mica, però vaja, m'agrada viure. I ara em pregunto obsessivament si és possible que m'hagi equivocat aconsellant en Temeson que triés la vida. Has estat sincera amb ell, mare. Ho havies de ser. Potser només vull que visqui perquè em faci companyia. I és clar que sí. Però no ho has fet per tu mateixa, ho has fet per ell. Ah, sí? I mira què li he fet. Sembla un home que hagi perdut tota la fe. No era conscient de com estava derrelada en ell aquesta litúrgia repugnant de la resolució. Els rituals forneixen una estructura social. Tant els rituals bons com els dolents. Doncs aquest és dolent. És un punt de vista. Hauria de ser el punt de vista de qualsevol persona de mitjana edat intel·ligent. Desgraciadament no l'és. Jo crec que això precisament és una de les riqueses d'aquest personatge, és a dir, comença sent una caricatura d'una sogra sortida que no, ho dic així per exagerar-ho, però sí, però no tant, diguéssim. Sí, que la gràcia és que està sortida. Sí. És la gràcia del personatge de la Lwaxana Troi. Una sogra, una senyora gran que va sortida i que intenta lligar-se al totpoderós i seriós i digne capità Picard, i jo crec que aquest és el seu joc les primeres 2-3 temporades de la sèrie, 4, si m'apures, i no és fins més endavant el que dèiem, la 4ª, 5ª i 6ª, aquest que dèiem de Half-Life és un capítol del final de la 4ª, per tant ja estem aquí en el que no és que m'ho sàpiga de memòria, vull dir, has pres la taula de casualitat. No, ho tenia apuntat de casualitat i mira, però la Lwaxana Troi li acaben donant una profunditat i l'acaben derivant i fent evolucionar a un personatge molt més interessant. Molt més interessant, un personatge que té la seva empatia mental i fruit de la seva espècie i que per tant també ho pateix, el fet d'estar escoltant els pensaments de tothom, un personatge que també parteix la soledat de ser vídua, que se'n parla poc de les dones vídues a la televisió, i la Lwaxana Troi és un exemple boníssim de com fer un tractament d'una persona vídua i sense encasillar-la en l'arquetip de la monja, no? Efectivament. Que és això, no? A certa edat és quasi bé només pot ser monja o bruixa. O àvia. Doncs ella aconsegueix ser Lwaxana Troi en totes les seves paraules, i després la recuperen a Deep Space Nine, el que tu deies, i acaba brodant un personatge que ja de per si era excels, donant-li una relació absolutament inconcebible inicialment amb l'Odo. Sí. De fet, hi ha una de les meves frases preferides que vaig plorar com una magdalena, que és el moment en què l'Odo s'està desfent, no? I
diu alguna cosa, no me'n recordo ben bé què diu ell, no? Que diu, ja no puc contenir més aquesta forma, no sé què, i ella diu, pues, jo sé nedar, I can swim. I és molt maco, no? Efectivament. I mantenint aquest toc d'humor, no? Que sempre l'ha acompanyat. Efectivament. I jo crec que és un dels personatges que defineixen l'esperit més nuclear de Star Trek, i que si penses en un Star Trek inclusiu i en un Star Trek representatiu, l'Oksana Troi és... Vaja. Està allà, està al pòdium. Està allà. Molt bé. Vols acabar amb alguna cosa més de l'Oksana Troi o passem ja a la teva número 1, mai més ben dit? Sí, en aquest cas ja no és sorprenent, és Janeway per tot el que implica. Sempre des del primer dia vaig voler que fos la meva segona mare. No tinc clar encara si vull que sigui la meva mare, que sigui la meva jefa, si vull ser jo com ella, no sé. Jo com a jefa, ostres... No et convenç? No ho sé, la veig difícil. També et cuidaria una mica, a part de donar-te ordres. Sí, però si em passa com a Harry Kim, ja et dic jo que no ascendria mai. Ai, això sí. No, sí, un personatge. Catherine Janeway, capitana Catherine Janeway. Sí. Un personatge, diríem que únic. Sí, i pioner, també. Tinc un camí davant meu. L'únic camí per tornar a casa. I a cada costat, uns enemics que es volen destruir els uns als altres. Si intento passar per entre ells, també em destruiran a mi. Però si giro cua, s'acabaran totes les esperances de tornar a casa nostra. I per molt que m'esforci a intentar concentrar la ment, no veig cap solució alternativa. I bàsicament és això, mostrar que el ser dona no es correspon, perquè això, no? De vegades ens dona la impressió que tenim com una espècie de... que se'ns encasella d'una manera que només pot ser d'una manera, i jo crec que Janeway el que mostra és que una dona pot tenir moltes vertents, no només que pot ser competent com a capitana, bueno, que hi ha gent que dirà que no, però jo crec que sí, perquè al final arriben a casa, però això, no?, que veus compassió, vens... Ostres, sí, spoiler per Voyager. Has fotut aquí un spoiler com una casa... Ho sento molt. No. Jo amb això d'haver de dibuixar pel joc em vaig menjar molts spoilers abans de veure la sèrie, i la veritat que és una sèrie que aguanta molt bé els spoilers. O sigui, ja em sabia quasi tothom amb qui acabava emparellat o qui es moria o qui no, i no la vaig gaudir igual. No, però això, tornant amb la Janeway, és obvi al final el que va suposar, i a mi el que em fa molta il·lusió de la Janeway, i crec que per l'època, per exemple, sí que amb entrevistes i això diuen que per exemple, no podien fer que tingués una parella fixa i coses d'aquestes, però realment veure una dona que no només té certa autoritat, sinó que també té un vessant més sensible, tenir la dualitat aquesta, de que no fa falta que anul·lis tots els sentiments si vols, per exemple, en el lideratge, no? Es parla ara en els cursos i això, que el lideratge femení no pot ser com un lideratge masculí, sinó que és tot el que pot aportar, diguem, la feminitat, aplicar-la en aquest lideratge, i crec que això la Janeway ho fa, no? Que no és un senyor que li han posat, no és un personatge escrit com un home que li han posat una actriu, sinó que realment crec que el fet que sigui dona la fa millor capitana en la situació que es troba. M'has tret de la boca, jo crec, que la pregunta, perquè Janeway és un personatge que no està definit com la clàssica tia bona que estàvem dient fins ara, en absolut, ni que sigui perquè li posen un uniforme de línies rectes i el monyo i un monyo, exacte. I quan no és un monyo són pentinats molt estrambòtics. Ella de per si ja té una fisonomia que no és la bellesa clàssica entesa com a tia bona, sinó que és una bellesa diferent, no? I que
fins i tot en els primers capítols, diria que les primeres temporades, costa molt que els guionistes li donin moments sensuals que els acaba tenint i no des de la sensualitat clàssica entesa com a sensualitat sexual, sinó com una sensualitat femenina, no? Diguéssim, més senzilla en aquest sentit. És un personatge... pregunto, a veure com ho veus tu. És un personatge femení, també, Catherine Genoway? Sí, jo crec que sí, no? Justament crec que és femení en un nivell de realisme perquè sí que hi ha... O sigui, és un tipus més de dona, no? I poder entrar en aquesta intimitat potser ens ofereix unes escenes de sensualitat que potser les espectadores, una part de les espectadores, podem connectar més amb una més tòrrida o també podem contactar més amb aquesta sensualitat més potser de fantasia o més de sensualitat que té la Janeway. No? I és simplement oferir opcions. Al final es tracta d'això, que no estem fetes totes pel mateix patró i no només pel patró que, entre cometes, que ven a Hollywood. És que jo crec que és molt pioner i molt valent precisament el que fan amb el seu personatge, no? És a dir... Sí, o coses com que podrien ser de novel·la romàntica i que te les trobes a una trama més d'acció, crec que és una molt bona barreja, no? De crear unes noves realitats. Anem prou bé. M'agradaria parlar amb la tripulació. La seva comunicació se sent a tota la nau. Soc la Catherine Janeway. No m'han agradat mai els comiats, o sigui que seré breu. Però els vull dir que servir com a capitana seva ha estat l'experiència més extraordinària de la meva vida. Cap capità podria demanar més del que ha donat aquesta tripulació. Valor, compassió, fortalesa de caràcter. Però em sembla que el que trobaré falta més de tot és la diversió. Les vegades que he fet prova junts, els jocs a l'hora coberta, recordaré les rialles més que cap altra cosa. El comandant Chakotay serem amb tots vostès durant la resta del viatge. Però sabem que pel senyor Tupok serà la mateixa tripulació tenaç que han estat per nosaltres. Els desitgem un viatge de retorn a casa ràpid i sense perills. Pensarem en tots vostès. Janeway fora. Gràcies, capitana. Comandant, sé que parlo en nom de tota la tripulació si dic que sempre recordarem la seva bondat i el seu coratge. I voldria afegir que ha estat un honor servir amb vostè. Llarga i pròspera vida. Sí. I probablement per això ha tingut l'èxit que ha tingut, perquè a més és un personatge que acaba sent molt ferm, de principis molt inamovibles, té aquesta vessant de mare de tota la tripulació que a més no se n'amaguen i per tant jo crec que també és molt interessant que tenir un personatge femení, una dona al capdavant del repartiment, que no tinguin por en assignar-li aquest rol de mare de tots. Sí. Això també empodera la figura femenina. Totalment, i empodera a les mares, fins i tot. No? Aquesta cosa que anem repetint, que al final jo crec que és una de les coses que ens podem quedar en aquesta conversa, que és que no cal que siguis només una cosa, en pot ser moltes, i fer-les totes bé, dintre el que cap, no? Molt bé. Maria, no sé si vols comentar alguna cosa més de la Janeway. Tens la teva última oportunitat. No, que me les estimo molt a totes. Està tot dit. Sí. Molt bé. Doncs aquest és el top 5 de la Maria Picassó de dones trequis. El diem, si voleu, ara en l'ordre correcte. En la primera posició, la Catherine Genoway, capitana de Star Trek Voyager. En segona posició, la Lwaxana Troi, mare de la consellera Troi, però personatge potent, independent, individual i que, per tant, una dona madura, no?, que defineix molt bé, molt clarament l'essència de Star Trek. La T'Pol, en tercera posició, la tia bona o així, o això és el que volien segurament en el moment de fitxar-la i
i acaba sorgint un personatge brutal, cosa que passa també amb la Seven of Nine, la teva quarta elecció, i que per tant acabes tenint també un altre exemple de personatge potentíssim, no? Que acaba creixent fins fa 2 dies a Picard, ho vèiem, i en 5a posició la Tendi, amb qui més t'identifiques tu, un dibuix animat verd, no passa res, escolta'm, tothom té les seves coses, i que per tant, escolta'm, un altre personatge fort que trenca estereotips, dèiem, i que malgrat ser un personatge d'animació, de dibuix animat, acaba entrant en aquest rànquing amb tot el seu dret, no? Sí, fantàstic el resum, és per ficar-lo en un pòster i penjar-lo a l'habitació. Molt bé, Maria. Aquí trobo a faltar, i no cal que ho defensis si no vols, diguéssim, però trobo a faltar personatges clàssics de Star Trek com l'Ouhura, que puc entendre també, no ho sé, m'aventuro a dir que potser perquè també la sèrie clàssica és una sèrie, diguéssim, que ens pot quedar més lluny, o no ho sé, però trobo a faltar personatges recents, el que dèiem, com la Michael Burnham, que també són personatges molt potents, ho hem comentat. Per tant, sense posar en dubte la teva elecció i el teu top 5, sí que m'agradaria que comentessis una mica per què queden fora aquests personatges que també són tan potentíssims, i que, ostres, qualsevol diria, ostres, doncs haurien de ser aquests. No, doncs, escolta'm, n'hem escollit uns altres. No, tinc clar per què, i de seguida me'n vaig adonar quan feia la tria. Al final, tant Uhura com Michael jo crec que han estat trencadores justament per ser dones negres, i al final jo crec, el que puc dir d'elles, prefereixo que ho digui una convidada negra o racialitzada. I perquè al final jo puc parlar del que ha significat per les persones de color, que no sé, que he pogut llegir un article o una entrevista, però al final no les puc mirar des d'aquest prisma tan important, no? Per això he triat dones blanques i verdes. Dones blanques i verdes, no? Podríem definir el teu top 5 com a un top de dones blanques i verdes. Escolta, a mi em sembla millor resum que el meu, de fet. Maria, ja per acabar, perquè jo crec que portem una hora llarga, 1 hora i quart, xerrant, i jo crec que tampoc cal cansar molt la gent, però m'agradaria fer una mica que fessis una darrera reflexió. A veure si ho podem fer, diguéssim, però una darrera reflexió sobre el que implica ser dona dins de Star Trek, ja sigui des de dins la pantalla, un personatge, com ser dona des de fora de la pantalla, com un fan més. Ja no parlo de amb què et trobes, diguéssim, però sí que una mica tenia aquesta visió. Home, doncs crec que justament com a audiència, quan ens identifiquem amb una dona, està bé fer aquesta reflexió de pensar per què ens agrada, justament. Això que he hagut de fer avui aquí, crec que és un bon exercici també per conèixer-se a una mateixa i fins i tot trobar qualitats que d'entrada no aprecies en tu mateixa i que hi són, no? I crec que això està molt bé. Com a fan de Trek, jo no soc d'aquesta gent, potser perquè m'hi va la feina, no? Però que escriu a Paramount perquè no han posat no sé quin personatge, però sí, ser conscient, per exemple, per què connectes més amb unes històries o per què no, des del prisma, i pensar també que la sèrie, si potser no encaixes amb ella perquè està escrita per tot homes o està enfocat... O sigui, no ets mal Trekkie si una sèrie no t'agrada i potser fins i tot és per això,
i esperar que en surti una altra que ja t'agradarà més i justament estan fent molts esforços, no?, per tenir una varietat de sèries, no sé si és perquè els interessa, però pel que sigui. Pensem que és perquè és aquest esperit trekkie i això, que si no, per exemple, no sé, Strange New Worlds m'està agradant menys del que esperava, justament perquè a mi falta d'alguna forma representació, però confio que jo què sé, que en l'Academy o en un altre que estan preparant d'humor, no sé, ja tenir una mica també de paciència, pensar en tots els factors externs i també jo crec que també està molt bé el transmetre l'amor d'aquesta sèrie, perquè al final és una excusa per parlar d'uns temes que sovint no es parla. I això, si pots, jo crec que una cosa que podem fer com a trekkies i dones és ensenyar a les dones o recomanar-ho a les amigues, no? Que potser descobriran una manera diferent de veure la feminitat a la tele. Em sembla fantàstic això que acabes de dir, perquè una de les coses que aquí sempre diem, que això com a mínim sempre dic, és que Star Trek és una reflexió profunda, no?, sobre la condició humana i molt accessible. Sí, exacte. Entenc que ella ho busca també, no?, per poder precisament fer aquestes reflexions que dèiem. Sí, però a mi em fa pensar molt sovint en coses que no hauria pensat, perquè jo tampoc llegeixo filosofia ni res, però en canvi dius, ostres, no? No, efectivament. Doncs escolta, jo crec que si podem fer que Star Trek ens ajudi a fer aquesta reflexió profunda sobre la condició de cadascú, no? És interessant, no? Més enllà de que siguem homes, siguem dones, no? Però caram, si a més ens permet veure-ho amb una mirada diferent, com tu deies, benvingut sigui. Maria, només per acabar, ja faig un canvi rapidíssim de tema, però què t'esperes tu? Què t'agradaria veure de Star Trek a partir d'ara? No? Perquè estem en un impàs, ara mateix estem en un impàs estrany. Sí. Han acabat sèries, sembla que en venen de properes, sembla. Com a mínim hi ha Starfleet Academy que s'està rodant ja i s'està acabant de rodar també, avui o ahir sortia que havia començat també Strange New Worlds, la quarta temporada. Hi ha aquesta sèrie que deies més humorística, més tipus The Office, que han anunciat, que ja hem dit alguna vegada, no?, que la Tandy Newton... Newsom, sí, la Mariner. L'actriu de la Mariner. Sí. No em surt, disculpeu, però estava escrivint també. Ja no que t'esperes d'això que ve, no? Però què t'esperes? Tu què voldries veure de Star Trek a partir d'ara? Pues la veritat, soc de la primera, que quan surt un personatge dels antics m'emociono, però m'encanten els cameos, però realment a l'Star Trek que m'agradaria és ja deixar aparcar les velles glòries. O sigui, si volen passar-se per algun episodi, això sempre fa molta gràcia. Però realment nous protagonistes, nous mons, explorar, aprofundir amb races que ja coneixem, que tornin els Chindi. O sigui, jo crec que és dels que falta de desenvolupar, que podria ser molt interessant. O sigui, m'agradaria molt que que suposo que a nivell tècnic és més car, no?, però que desenvolupessin més cultures de les altres races, conèixer... Per exemple, hi ha una cosa molt xula que fa Lower Decks, que és que coneixes no només els militars, sinó els civils de diverses races als que estem acostumats. Coses així, no? Explorar el món que ja coneixem, però amb cares noves. Crec. I si vols sortir el Patrick Stewart a saludar, val, però no sé, també donar espai a llenguatges més moderns i a les noves generacions i els que som ja quarantons, tenir una mica també de flexibilitat i deixar pas, no?, a les noves sensibilitats. Molt bé. No sé si has sentit les últimes notícies que diuen que potser William Shatner torna per una última passejada trekkie, així que... Millor això que estigui recreat amb intel·ligència artificial, o sigui que... Sí, això també, tot i que si ho han fet com el curt aquell tan bonic, però crec que al final... Jo crec que mola més que estigui ell amb els seus, no sé si té 94 anys. Sí, ben bé. Donant-ho tot, no? Sí.
No, absolutament, i a veure, tal i com és ell, vaja, És que és escolta'm, fantàstic. segur que ho farà bé. Vaja, Segur que ho jo farà bé. totalment a favor d'un cameo d'en Shatner. Crec que ja no té Molt edat bé. per aguantar una sèrie sencera, un cameo està bé. Sí, exacte. Està una mica... Sí, pobre home, clar, és que té l'edat que té, és el que tu has dit, llavors... Però escolta'm, si podem recuperar-lo ara que encara podem, ni que sigui Sí. allò per I un que al final Last forma Dance, part del principi i de les arrels i és Però jo estic d'acord amb tu, el que deies escolta'm, una història nova, tornem a l'essència de Star Trek, deixem-nos hòsties, amb carinyo, Sí. i anem al que realment era Star Trek pur i Que el dur. món està superben establert per treure-li suc. No fa falta Exacte, sempre tirar del exacte. mateix. Amb les formes que vulguem, és a dir, pot ser més modern, pot ser més canyero, pot ser humor, pot ser cinema negre de misteri, pot Sí, ser sí. fins i tot cinema de bo, perquè és el que diem sempre, no? Star Trek dona per tots els gèneres. Sí, pot ser reality de cuina, o sigui... Ostres, ara m'has creat una necessitat Sí, oi? amb en Ho Nilix vaig llegir a amb en Twitter, Nilix no per allà és fent de les seves. necessitat inventada per mi, la vaig veure a Twitter i se'm va quedar aquesta cosa també Ostres, d'algú demanant-ho. doncs escolta, cada sèrie té els seus cuiners. Ostres, Per tant, cadascuna de les seves trequis té els seus cuiners, els que fan els seus pinitos, allò que en diuen. Entre en Pike, en Riker, en Nilix i algú més per aquí, jo crec que faríem alguna cosa, Sí, sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Escolta, veus com tots els formats són benvinguts a Star Trek. Exacte. Maria, escolta'm, jo crec que ho deixem aquí. T'agraeixo molt aquesta estona que hem passat. Espero que hagis estat a gust. Sí, un plaer. M'ho he passat molt bé, suposo que ja s'ha notat. Merci, doncs escolta'm, ens hem quedat, com dèiem, amb moltes més coses a la recàmera per parlar-ne en un futur, per tant, ets benvinguda sempre que vulguis a passar-te per aquí. Moltes gràcies. Gràcies a tu i encantada i salutacions a tots els catacroquers. No, catacroquers no, catatrequers. El catacroquers jo crec que no ho va dir... Bueno, no sé si ho va arribar a dir algú, si no, escolta'm, catatrequers. A tots els catatrequers, exacte. Molt bé. Gràcies, Maria. Gràcies. I nosaltres, catatrequers, anem ara sí a acomiadar el programa. Ens acomiadem, ara ja sí, agraint infinitament que ens hagueu escoltat avui. Espero que hagueu après una mica més sobre aquest meravellós univers que és el de Star Trek. Comenteu el capítol d'aquest mes al nostre mur d'Ivox. Seguiu-nos també a les xarxes socials a X, a Instagram i també ens trobareu a Threads i a Blue Sky, sempre amb l'usuari @StarTrekCatalà. També ens trobeu a YouTube i ens podeu escriure per explicar-nos, per demanar-nos, simplement per comentar tot allò que vulgueu, a startrekcatalà@gmail.com. Ara sí, fins la propera. Llarga vida i prosperitat a tothom.